Bon dia, famílies d'alumnes del CIDE, de quart d'ESO. Aquesta presentació a continuació que vaig a fer és una substitució de la presentació presencial que anàvem a fer a Laura Bonatge, orientadora de postobligatori, i jo mateix, Toni Bosch, que ha d'estudiar de postobligatori, referent a les opcions que el nostre centre ofereix a postobligatori per als alumnes que hagin passat, que hagin aprovat el quart d'ESO. Molt bé, l'he titulada Mirant cap al futur i una miqueta és això, la referència. Vos xerraré una miqueta de les opcions que el CIDE ofereix tant a nivell de batxillerat com a nivell de cicles formatius si vos voleu seguir formant amb nosaltres al CIDE. D'acord? La pregunta seria què puc fer el proper curs si me vull seguir formant. D'acord? Jo faré referència a una formació de tipus reglat. D'acord? Una formació, diguéssim, vinculada a FP o vinculada a batxillerat, que és el que nosaltres oferim al CIDE. D'acord? Una cosa que els vostres fills han de pensar és quina és la seva situació acadèmica actual i quina dificultat han tingut en treure el quart d'ESO, com li ha anat, quin esforç li han dedicat, quina prioritat li donen els seus estudis i també quines són les seves expectatives. En base aquí, començarem a pensar què volem fer l'any que ve. Què vull fer en base al que jo m'ho vull esforçar, en base al que m'agrada, en base al que vull fer feina jo més endavant. Totes aquestes preguntes molt les hem de fer. I a partir d'aquí tenim dues grans branques per on tirar. Tenim la branca de batxillerat i la branca de cicle formatiu. Per al CIDE se realitzen tots els batxillerats possibles. Realment hi ha tres batxillerats, que aquests tres batxillerats al final se divideixen en cinc. Hi ha el batxiller de lletres, que el batxiller de lletres se divideix en dos, el batxillerat social i el batxillerat humanístic. Després hi ha el batxillerat de ciències, que se divideix en el batxillerat científic i el batxillerat tecnològic. I finalment hi ha el batxillerat d'arts. D'altra banda, si voleu tirar cap a un cicle formatiu, podeu tirar cap al cicle formatiu de CMX, Sistema Microinformàtic i Xarxes. Podeu fer un cicle formatiu de gestió administrativa i podeu fer un cicle formatiu d'instal·lacions elèctriques i automàtiques. Realment, cicles formatius és una opció molt vàlida, és una opció de futur i és una opció molt interesante. En España solo nos gusta la fiesta y la siesta. Qué absurdo, ¿verdad? Es como decir, a la FP solo van los que no sirven para la universidad. Y es que meterse con la FP es tan viejuno. La formación profesional es una enseñanza práctica de futuro y con salidas laborales. No me seas antiguo. Entra en descubrelafp.org y ponte al día. Fundación Atresmedia y Fundación Mapfre. Juntos por la educación y la empleabilidad juvenil. Vos he posat aquest petit vídeo perquè sempre m'agrada posar-lo, perquè realment CFP és una opció de futur molt vàlida, molt interessant i que, bé, jo l'aconsello de totes. Realment nosaltres en el CIDE som molt actius, tenim tres cicles que tenen molta sortida laboral i molta demanda. I realment, a part d'això, a part de la part purament, diguéssim, acadèmica i de feina, participam en moltíssims concursos. De fet, som una potència amb el Premi d'Iniciativa Emprenedora, ICAPE. Realment, l'any que no guanyam, quedam segons o tercers, sempre tenim una posició molt bona, sempre participam i sempre tenim un premi molt interessant. També som un centre que aposta molt per la formació cap a l'exterior i per la mobilitat i tenim un programa Erasmus en consorci amb la conselleria i la idea és en el futur disposar d'un programa Erasmus propi. I ara una miqueta vos vaig explicar les principals sortides laborals dels nostres tres cicles formatius. Els primers, les instal·lacions elèctriques i automàtiques. És un cicle amb una gran expansió. Penseu avui en dia tot el canvi dels combustibles fòssils, tota la implantació de la domòtica a les cases i sense deixar de banda tot el tema de l'electricitat i de plaques solars, connexions en xarxa. Nosaltres hem fet una gran aposta per aquest cicle en modernitzar les nostres instal·lacions. Avui en dia tenim pràcticament inclús dificultats
per abastir a totes les empreses que ens demanen fer pràctiques amb ells i després moltíssima gent que ha fet les pràctiques amb aquestes empreses se queda ja fent feina. És molt interessant i jo el recomano a totes, totes. També tenim el cicle de gestió administrativa. El cicle de gestió administrativa és un cicle que condueix a la feina d'administratiu. Quina empresa no té administratius? És un cicle que va vinculat a això, a poder fer feines a les oficines, com a auxiliar, de cobrament i pagament, com a comercial, administratiu comercial, recepcionista, atenció telefònica i teletreball, de tresoreria. És un cicle també com els altres, de fet els tres ho són, que té moltíssima demanda laboral perquè és un cicle que condueix una professió que és imprescindible. Totes les empreses, o pràcticament totes, tenen administratius en plantilla. I Morenàmera és darrere dels nostres cicles, és el cicle de sistema microinformàtic i xarxes. És un cicle també amb una gran projecció, importantíssim, amb una gran demanda. I les principals sortides laborals són d'informàtic, com el seu nom indica. Manteniment d'equips informàtics, de suport, tècnic de xarxes, de perifèrics, comercial de sistemes microinformàtics. És un sistema també amb una col·locació importantíssima i amb una preparació molt potent aquí a l'escola. Vos he de dir que d'aquest cicle nosaltres tenim el cicle superior, també concertat en format dual, d'acord? El grau superior. I la idea és que amb els temps pugueu fer el grau superior tant de gestió administrativa com de sistema micro... tant de gestió administrativa com d'IEA. La idea és que pugueu sortir bastants amb el grau superior de qualsevol d'aquests tres FPs. D'acord? Molt bé. Això sí, una miqueta la idea. I després volem anar a la branca de batxillerat. La branca de batxillerat és una branca, com sabeu, també importantíssima. Ens condueix a la universitat, a l'espont cap a la universitat. El batxillerat té una sèrie de matèries. La matèria se divideix, diguéssim, en funció de com ho mirem, en tres o quatre apartats. Hi ha una sèrie de matèries que són les matèries comunes, que independentment del batxillerat que jo faig, les he de fer. D'acord? Són la filosofia, la llengua anglesa, el castellà, el català i l'educació física. Això estic xerrant de primer de batxillerat. Correcte? I després, en funció del batxillerat que jo triï, aniré cap una o cap a l'altra. Si jo escull el batxiller de Ciències i Tecnologia, tindré una assignatura que es diu la troncal de... l'assignatura troncal, que són matemàtiques, una troncal d'opció, que és física i química, aquestes dues les he de fer. I després puc tirar cap una part, diguéssim, més... dir-li més la part científica, que seria la part de biologia i geologia, o la part més tecnològica, que seria la part de dibuix tècnic. I finalment, he de triar dues assignatures específiques que van encadenades, és a dir, he de triar una d'aquest primer bloc i una d'aquest segon bloc. Vos he de dir que el FIDE fa un gran esforç i tots els recursos que reben de la conselleria d'invertir en fer classes. I a priori, el 90% de les assignatures que la LOMQE permet fer, se fan. Ara bé, o s'intenten fer. Ho dic perquè sempre passarà i és impossible que no passi, que els vostres fills triïn una assignatura i no se pugui fer. Per això vol dir que les trieu per ordre, perquè a vegades la primera no se pot fer i s'ha de fer la segona. Nosaltres invertim tots els recursos que tenim, però a vegades no ens dona per fer això. Nosaltres a partir de com se pot tenir un funcionament molt democràtic, on les coses s'eligeixen per majoria i sempre intentant contentar la màxima gent possible, aquí ve de fet desfer la majoria. Però vos he de fer saber que a vegades qualque assignatura no se pot realitzar. D'acord? Perquè no tenim suficients hores per dedicar-hi. Però, si tot, vos faig saber que farem un esforç per fer les màximes assignatures possibles. D'acord? Molt bé. Així com vos he dit de tecnologia, tenim els d'humanitats. Mireu, els d'humanitats i els de ciències socials és pràcticament el mateix batxiller. Hi ha una diferència, que és la troncal. La troncal, una assignatura que se fa, obligatòria, en els d'humanitats, serà llatí, i en els de socials seran matemàtiques aplicades. Molt bé. Després, les altres són iguals. No heu de triar dues de troncal d'opció. Economia, història, literatura. I després, una específica a cada paquet.
Correcte. Molt bé. I finalment tenim el batxillerat d'arts. Batxillerat d'arts, tenim fonament de l'art, tenim cau i després tenim les específiques. I finalment heu de triar una d'aquestes dins les troncals. Vale. Molt bé. I anem a segon de batxillerat. A segon de batxillerat realment això és més per els vostres fills i filles l'any que ve, però ja ho sabeu. Hi ha una continuació. I potser em direu, per què vos expliques ara segon de batxillerat? Hi ha un aspecte que és important, que m'agradaria que sapiguéssiu. Què és el fet de que és important triar la modalitat correcta? Quan dic la correcta, totes són interessants, totes tenen una sortida laborals i tal. Ara bé, una sortida laborals i acadèmiques. Ara bé, és una mica complicat quan vos heu ficat dins una modalitat que vulgueu canviar. D'acord? Imagineu-vos que jo he fet el primer batxillerat de ciències i me vull canviar a batxillerat de lletres. El que hauria de fer és fer el batxillerat de lletres, sigui social o sigui humanístic, i fer la troncal d'opció més les assignatures troncals que no vaig fer primer. Dit d'una altra manera, complicat. Complicat i agobiant, perquè ja de per si el batxiller és complex, és a dir, és complex, s'ha de fer feina cada dia, com per fer més feina de ser qui en un principi s'havia d'elegir. Per tant, jo vos aconsell, per favor, que intenteu pensar molt bé l'opció que voleu fer, perquè aquesta opció que voleu fer tindrà una repercussió en la segona. Evidentment, no és una qüestió de vida o mort, és a dir, se pot canviar. Cada any en tenim gent que se canvia. Un any hi ha 7 o 8 alumnes que s'estan canviant de modalitat. Però vos faig saber que és feina. És més feina. Correcte. Per tant, val la pena invertir un temps en estudiar molt bé quina carrera vull fer jo en el futur per intentar ajustar al màxim les opcions que jo vulgui cursar. D'acord? Molt bé. L'estructura de segon de batxillerat i dos molt semblant a la de primer. Se fan aquestes quatre comunes, Història d'Espanya, Anglès, Castellà i Català. I després se fan Ciència i Tecnologia, en Matemàtiques 2, i se trien dues troncals d'opció i una específica, perquè n'hi ha una que ve marcada per la Conselleria, que és Història i la Filosofia, o Humanitats i Ciències Socials, serà igual, en el cas de Ciències Socials, Matemàtiques, i en el cas d'Humanitats, se farà el llatí, i després en triaran dues d'aquestes. Correcte. I molt bé. Farem, com vos he dit, aquesta assignatura específica i que és obligatori, que és Història de la Filosofia. La Història de la Filosofia és una assignatura específica, obligatori a tots el segon de batxillerat, tret del batxillerat artístic, on és voluntària. I, finalment, una específica d'aquestes. Evidentment, com vos he dit, no se fan totes. Es pot passar i passarà que hi haurà unes que triaran una específica que en el futur no se farà. I jo vos recol·locaré per ordre. Si heu triat, per exemple, un i no se fa, vos posaré la segona. Si no, vos posaré la segona, la tercera, i així per ordre. D'acord? Sempre intentant respectar el màxim el full de matrícula. Molt bé. Això seria una miqueta la idea. Com vos dic aquí, com veus, l'artística és l'única que deixa triar entre Història de la Filosofia i Tècniques d'Expressió Gràfica o Plàstica. Molt bé. Mireu, jo vos dic una sèrie de coses perquè jo ara estic fent establint un full de ruta. Si la situació segueix igual, ho vols dir perquè per l'any que ve hi havia una proposta d'un canvi de llei educativa que afectaria a primer de batxillerat. En el cas que mos arribi aquesta notificació, jo vos faré arribar una nova comunicació. Ara bé, jo no sé en la situació que està en l'actualitat si això se produirà o se mantindrà la llei educativa. Correcte. Per tant, jo vos faré arribar el full de matrícula d'acord amb la realitat acadèmica que tindrem el curs següent. En aquest moment, la realitat acadèmica que tenim és la LOMQE. I la realitat és la que jo vos he plantejat. A nivell de l'equip directiu de centre estan fent feina per veure com fer arribar aquest full de matrícula, perquè com sabeu, avui en dia encara no sabem quan les escoles s'obriran. Per tant, el farem arribar o bé d'una forma telemàtica o bé d'una forma en paper, si ja han pogut tornar a l'escola com tot desitjam. I juntament amb el full de matrícula, vos faré arribar una petita explicació de totes les assignatures que tinguin optativitat. Correcte.
Vos faré arribar una petita explicació del que se fa alemany, del que se fa geografia, de totes les assignatures que tinguin una certa activitat, jo vos faré arribar una informació. I bé, dues pinzelladetes més, simplement de formació. En el grau mitjà de cicles formatius, jo puc accedir a un grau superior. I amb el títol de batxillerat, què puc fer? I doncs el títol de batxillerat jo puc accedir a la universitat. Puc accedir a la universitat, on hi haurà les assignatures que són les específiques i les d'admissió. I aquí ve el concepte de ponderació. Aquest concepte, en el seu moment ja el vos explicaré, però que vosaltres, en funció de la carrera que els vostres fills vulguin estudiar, s'hauran de matricular a unes assignatures per ser activitat. I en funció de la nota que treguin, tindran una certa ponderació. Ara bé, això en el seu moment ho vos explicarem. I tota aquesta informació que jo vos estic donant li hem fet arribar als vostres fills. Jo vos la faig arribar perquè veieu una miqueta com casa, si els vostres fills vos fan qualque pregunta i tal. Les assignatures, en funció de la carrera que jo vulgui fer, tenen una ponderació o l'altra. I en funció de la carrera que jo vulgui fer, jo triaré unes assignatures o unes altres a la prova de batxillerat. En el seu moment, Laura Bonatges, orientadora de postobligatori, farà unes xerrades a primer de batxillerat, és a dir, l'any que ve els vostres fills que es que facin batxillerat, per explicar-los tot aquest tema. Finalment, també he dit vos que amb el títol de batxillerat jo puc accedir al grau superior. D'acord? Ja vos explicarem el sistema i les proves com s'ha de fer i tal, però també tenim aquesta via. Declineu per fer feina, per seguir estudiant amb nosaltres, cosa que estaria molt content de que féssiu, tant a nivell d'un cicle formatiu com a nivell de batxillerat, dic-vos que l'escola aposta moltíssim per l'educació emocional i tant batxillerat com cicles formatius tenen la figura d'un orientador i d'un educador emocional per ajudar-vos en l'organització de l'estudi, en l'organització personal i en l'orientació al mercat laboral o l'orientació d'estudis. També fem una aposta per ampliar hores de llengües. De fet, totes les hores d'anglès a batxillerat les tenim desdoblades. Fem més castellà i més català des que marca la normativa i la idea és anar introduint anglès en els cicles formatius i també, a part de cingles que hi ha bé per llei, com pugui ser cingles que ve a la gestió administrativa, la idea és anar ficant en sotència de diferents cicles i anar apostant també, com vos deia, a nivell primer de cicles, però també de batxillerat, per tota la mobilitat europea en el tema de el programa Erasmus i en sol temps també apostarem per el diploma dual que vos farem arribar més informació. Això és tot. Vos dic el meu correu per si teniu qualsevol dubte o me voleu demanar qualsevol cosa. El meu correu és antoni.bosch@cide.es. Tan aviat com tinguem més informació vos la farem arribar. I de res, això és tot. Moltes gràcies i fins aviat.